Els alumnes són els protagonistes. Són ells que han fet la feina, són ells que han aconseguit arribar aquí, que s'han implicat, que han dedicat hores, van fer vídeos, àudios, textos... És a dir, tot el contingut el crees tu. Per tant, és com que tu ets l'amo d'aquest projecte. Els vam llançar un repte, que era una mica parlar de la Guerra Civil, però en concret en el nostre poble, Palamós. Vam haver primer de tot fer un visual thinking per entendre el concepte de Guerra Civil. Tot seguit els vam fer un joc de pistes, els vam portar pel poble i els vam fer un tour. I ja la sorpresa final va ser el projecte de realitat augmentada. Molts de nervis també, perquè és la primera vegada, però mira, esperar que s'ho passin bé, que disfrutin i que gaudeixin de tot aquest projecte. mySchools és una aplicació mòbil que consisteix en crear la primera seguretat digital i que els nens se sentin segures. Estem bastant nerviosos en fer la col·lusió i tot, però estem bastant impressionats que en cap finalistes i ser bastant orgullosos. Veure que alguns d'ells primer no s'ho creuen i arriben aquí, potser el primer cop, i al·lucinen, no? I veuen que amb l'actitud de treballar bé i esforçar-se pots aconseguir coses. Els professors valoren molt que algú de fora els digui escolta, hi ha sortides laborals, algú s'hi pot dedicar, no només és programació, sinó hi ha experiència d'usuari, UX, hi ha part de disseny. L'Students Awards, i en particular l'Scratch Challenge, és una iniciativa fantàstica perquè nens i nenes s'engresquin amb la programació i la robòtica educativa i comparteixin tots plegats un repte comú. Ells mateixos s'han anat engrescant al llarg del curs, perquè a poc a poc hem anat afegint reptes i en el moment en què van saber també que hi havia un concurs, doncs això fa com una pujada. I al final han sortit alguns programes que són força interessants i per el temps que han tingut, ha estat tot un èxit.